Tu una cosa, se queda molt boomer la manera com estan fent. 10 segons i lo que salga, gente. Jo estic pensant, Carlota, jo encara no puc felicitar l'FM. Tothom té la seva tonteria pensada. Com a guanyador, tu res al bus. FM, felicitats pels teus 30 anys des del grup de becaris del 2019. Gràcies per tants moments de col·laboració entre estudiants, de fer un alumnat tan potent i una pinya tan forta que hem fet aquests 30 anys els nostres 30 anys. És que me l'ha robat. Tornem a començar. I de part de la tresoreria. Tesorera corrupta. Gràcies, FM, per deixar-nos anar al lavabo durant els exàmens. I per anar al lavabo, de veritat. Gràcies per anar a més recurs de les que m'agradaria haver anat. Estudieu molt! Barrocos, lomo queso... Espero que els arbres de l'FM, del pati FM, creixin tant com els vostres somnis. Quedaré com intensa cutre. Siento frío, siento muerte, 115, 120. Moltes felicitats, FM, visca. Guanyador de Sol de Morales. Gràcies, FM, per, i Jaume Franc, per donar-me el premi al Sol de Morales. Gràcies, FM, per ser la meva segona casa durant 5 anys i molts més. Moltes felicitats. Moltes felicitats. Feliços 30 anys, FM! 1, 2, 3! Felicitats, FM! 30 anys! 30 anys! Visca l'FM! Salut! Bueno, tenim un company que avui no ha pogut venir perquè estava preparant la classe que dona demà. Però aquí tenim el seu missatge. Moltes felicitats! Vinga! Ja està, eh? Ens hem passat de moment. Sí. Per mi és el guanyador.